Els nostres convidats d'avui són els reis indiscutibles de l'humor i la improvisació. De fet, des de Talents a Barcelona, considerem que són dels humoristes més brillants del país, capaços de fer èxits de les seves bogeries. Han creat un univers propi on la sàtira, la improvisació i l'humor es donen la mà. Junts formen un tàndem que hem vist brillar a la televisió, com el Polònia o Random, i els escenaris, com en els espectacles Biòpic i Assassinat al Club. Benvinguts a Talents a Barcelona amb la Judit Martín i el Jordi Soriano. Talents de Barcelona, amb Jaume Ibars i Maria Dunyó. Què tal? Home, amb aquesta introducció cohibits, Has vist? Quina pilota us fem. Els millors del país, Judit? Sí, sí, vamos, os habéis quedado cortos. Bueno, pues nosaltres estem molt contents de tenir-vos aquí i, de fet, com som conscients de que el vostre temps és or, anirem una mica directes al gra. A la raca. Vale, Vinga. adiós. Pam! ja ens anem. No, però prepareu-vos perquè no només haureu de respondre preguntes, sinó que també vindrà algun joc. Ja us aviso ara. Bueno, Ens ho imaginàvem, no sé bueno, per què. Allà donde va, que sois improvisadores. Vinga, a improvisar. Exacte. Exacte. Però per qui no conegui la vostra gènesi, volem saber, en principi, per anar escalfant motors, com us vau trobar. O sigui, que ens feu un repàs ràpid de la vostra trajectòria fins a arribar a aquest tàndem que també funciona a la tele, els espectacles, a les xarxes. Com ens vam conèixer ell i jo? Pues, saps que no me'n recordo. Mira, com la Judit Martín està calentando motores. Com vaig conèixer a la Judit Martín? Mira, jo tenia una companyia de teatre, estàvem en una companyia de teatre, al Llantiol, que feien Yamazuki, i ells estaven fent impro, en aquell moment estaven començant a fer un espectacle d'impro que es deia Zapping. Sí. I allà va ser on jo vaig conèixer per primer cop a la Judit Martín. Anys més tard, a mi em van dir, escolta'm, que busquem a gent per improvisar. A mi em feia pànic, però vaig dir, doncs vinga, vull improvisar. I aleshores allà ja vaig coincidir amb ella als assajos, Sí. i després ja estàvem al Teatre Neu, i del Teatre Neu vam fundar companyia pròpia, Impro Barcelona, després vam anar molt de la mà a la ràdio, amb el Versió, després al Polònia, i des d'entonces... Però en quin any vas entrar a la impro? L'any que vaig entrar a la impro va ser el 2008. Ah, fíjate. Teníem 4 anyets. Déu-n'hi-do. Teníem 4 anyets nosaltres, Déu-n'hi-do. Moltes Teníeu gràcies. 4 anys, De res. Sou del mateix any, Sí, vosaltres? del 2004. Pues sí, teníeu 4 anys. Pues imagina't, sí. quan va començar... Bueno, quan jo vaig començar a fer impro, és que clar, no havien nascut ni por Ni sus casualidad. padres habían nacido. Pero estaba tampoco. pensando, luego la compañía de la cual el nombre no diremos, cuyo nombre no me acuerdo, va començar el 2001 al Llantiol. Bueno, O sigui, no, ens quedaven 3 anyets, 3 tampoc anyets. és tan greu. Buah, Ja, sí, bueno. però jo vaig començar a finals dels 90, 99, a fer Per impro. això jo vaig conèixer el 2001, entonces, aleshores. I... 2001, 2002, devia... 24 años, Judit Martín. 44. Sí. Déu-n'hi-do. Ara m'està anant perfecte que feu com aquest origen, perquè la següent pregunta era com veu començar amb la interpretació per separat, individualment, com veu entrar-vos en aquest món? No només la improvisació, sinó la interpretació. Vale, jo, per exemple, jo no vinc d'una escola d'interpretació. Això, llavors, jo vaig començar a fer teatre amateur ja, però ja que és el que se llama COU, és que no sé qual és el símil. Després de... Ara Sí, com jo tenia seria? 18 anys, doncs Sí. 17 anys. Quan vaig Batxillerat? començar a fer- Sí, és el batxillerat, sí, perquè és d'abans de la universitat. Llavors, Sí. o sigui, a l'institut feien, si tu volies, però era com una cosa de aficionados. Sí, o sigui, una mica que com feies de teatre crazy. amateur. Sí. Però bueno, i d'allà vam crear una companyia pròpia, però érem això, 4 matades que veníem de l'institut. I ja està. I a partir d'aquí jo vaig veure un espectacle d'impro, que era el primer que es feia d'improvisació a Barcelona, que em sembla que era la companyia de maig d'impro de maig, o sigui, la companyia de maig d'impro de Barcelona, Vale. Déu-n'hi-do. que Uau. actuaven al Llantiol. Sí. Vale? Jo vaig anar com a espectadora perquè tenia un col·lega que estava allà, em va flipar, vaig enterar-me que feien, la directora feia classes, l'antic teatre Riereta i tal, bueno, és igual. Vull dir que jo vaig entrar per aquí, llavors a partir de fer un curs amb ella em van incorporar a la companyia i després ja ha sigut com d'anar fent cursets d'allò, però diríem que el tema d'estar a la impro van agafant com cada cop més força, però vaig trigar com molts anys, molts anys, en què la impro es convertís en una font de viure.
Vale. o una font Vale. important d'ingressos. I- ¿Sabes qué te quiero decir? O sea, que Sí. fue Puc muy- explicar que una d'aquestes directors va dir que no servies per improvisar? Sí, totalmente, Oh! lo puedo explicar. Com? Pues yo vivo de... Sí, sí, ahora explicas lo tuyo. No quería entrar para no No, entretenerme no. mucho en mi Pero es vida. que pero, tú eres la celebrity, pero ¿no? bueno, yo vengo de muchos fracasos, te quiero decir. Lo primero que probé de impro em van incorporar a la companyia i és real, jo era malíssima. Vull dir que em faltava molt de training i de fet, bueno, em van fotre fora de la companyia. Que Sí, fort. sí, em van fotre fora. Me estoy calentando, ¿eh? Sí, Exclusiva. sí, pero esto me sirvió para formar otra compañía yo. ¡Toma! Claro, y eso fue lo que funcionó, ¿no? Molt bé. Pero eso por un lado. Por otro lado, jo vaig entrar a Pallapupes, vaig estar 12 anys treballant de pallassa d'hospital, paral·lelament. Quina Jo feina més el important primer feu, càsting... per cert. Que bonic. Sí, Quin era el teu nom de Pallapupa? Patxutxa! Patxutxa. Patxutxa! Patxutxa, el nom te'l va posar la Sandra, puede ser? Sí, senyor. Ah, mira. Su Sandra mujer, és la meva su dona mu- e su il·lustradora. mujer. Sí. Anda. I gran namingera, com a namingera. És una Masters of Naming, la Sandra. Em va proposar o Pocha o Patxutxa. Dije, mira, Patxutxa. Patxutxa és Hòstia, divertidíssima. esta soy yo. ¿Voy a ser yo? Ah, perfecte. No, no soy yo, ¿eh? No, Qui jo és? tampoc. Pues jo crec que jo tampoc. Pues ¿quién será? Solo puede ser una Jo persona. no sóc tampoc. Jo em sembla que tampoc era. Pues ens han tirat una alarma des de fora, deixeu de boicotejar, sisplau. Bueno, la cosa, en Digues. resumen, la primer càsting que vaig fer per Pallapupes també no em van agafar. Va haver de passar un any de jo entrenar-me tal, no sé què, d'anar amb cursos de clown, tal, no sé què específicos, perquè Sí. em tornessin a agafar el segon càsting. Un any després em van agafar. Però que jo vengo de muchos càstings que no, i Com després moltíssima gent. jo R, bueno, Doncs pues És molt eso. tossuda, és molt tossuda la Judit. Bueno, i Cuando t'ha me gusta funcionat. algo, sí. Crec que tinc possibilitats amb algú, sí. Però està molt bé, perquè vas lluitar fins al final pel que realment tu creies que bueno, i s'ha demostrat que vals. Bueno, jo la veritat, o sigui, si no era la meva intenció dedicar-me, t'ho dic molt en sèrio, vull dir que Sí. ha sigut una cosa, t'ho dic, molt paulatina, jo pensava que amb això no em guanyaria mai la vida. I de fet vaig trigar molts anys, i jo crec que si hagués pensat mai la meva obsessió hagués estat quiero ser actriz i vivir de ello, ni de conya ho hagués aconseguit, perquè m'hagués frustrat pel camí molt. Ja. Vull dir que per mi era, jo tenia les meves feines i fins fa relativament poc no vaig deixar-ho tot, de fet, fins que vaig aconseguir treballar de lo meu. O sigui que... Quin any va ser això? Podem saber-ho? Sí, Quan vas quin va ser el prendre la decisió? O sigui, bueno, sí, a veure, igual fa uns... 10 anys. O sigui, 10-12 anys, 10-12 anys, que jo tinc quasi 50. Vull dir, que jo als 30... Però no ho sembla, No ho Judit. sembla. No ho sembla. Exacte. No ho sembla gens. Als 30 i pico va ser quan vaig deixar la feina meva, que era jo treballava a la Citroën, i llavors amb Que malo! Em fa molta gràcia treballava perquè... al taller de la Citroën de Bellvitges, però de recepcionista i tal, no de mecànica perquè no tinc ni carnet de conduir, però vull dir que va ser jo, vaig deixar allò per començar a fer de pallassa d'hospital i combinat amb 1000 bolos con los cuales Soriano Està n'he de fet cuerpo presente, moltíssims, sí. Ara hi de entrarem. bodas, bautizos, comuniones, eventos, tot tipus de coses, teatraneus, bla, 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 bueno, que era treballàvem a saco per poder arribar a final de mes, però bueno, era algo. Que guai. I... Tu, Et toca. Jordi, què Jo ens pots sóc el explicar? típic tòpic català que vaig començar doncs, quan era molt jovenet a l'escola. De l'escola vaig passar allà als Lluïsos d'Horta, i dels Lluïsos d'Horta doncs, jo no em van agafar a l'Institut del Teatre i aleshores vaig estudiar un any de filologia anglesa que m'avorria com una ostra, m'adormia a les classes, la gent em mirava i es pixava, jo anava allà dormint, els meus apunts semblen com si fos un electrocardiograma, saps? Sí. I aleshores vaig dir, escolta'm, jo no he entrat a l'institut però vull estudiar teatre, i aleshores mon pare va dir, vale, doncs si t'ho pagues tu, i res, vaig entrar un any de la meva vida, vaig treballar al Corte Inglés per poder-me combinar els estudis i treballar i pagar-me els estudis, estudis de teatre amb Albert i Tobias, perquè jo buscava escola i vaig anar a veure una obra que feia el Toni Albà que es deia L'Ombra, Sí.
on ella feia com un treball de fregolismo, feia molts personatges, i vaig veure que aquest home feia una cosa com de màscares humanes, i vaig dir, hòstia, això, aquest home on t'ho ha après? I em van dir, a l'escola Lecoq, i a Barcelona l'únic que havia fet Lecoq, l'únic que feia Lecoq puro i duro era Albertí Tobias a Estudis de Teatre. I després d'allà, doncs ja... Jo, o sigui, només he fet una feina que diguin que no sigui actor, que és aquesta del Corte Inglés, per pagar-me els estudis, i després sempre vaig anar empalmant el recorregut típic de sortir d'estudis de teatre i fer campanya escolar, que és el que realment et dona, bueno, te da unes tables i fas la mili. Després vaig estar al Kruger, allà vaig conèixer moltíssima gent que ha sigut la meva xarxa, vaig tenir companyia de teatre pròpia, vaig fer teatre de gest, i sempre he anat enganxant, doncs després vaig fer un programa de televisió, de la televisió vaig enganxar amb la impro, i aleshores jo no he decidit, m'he anat trobant les coses, però jo el que tenia clar és que no serveixo d'una altra cosa que no sigui per ser d'actor, i aleshores la ràdio igual, la gent m'ha dit, oye, per què no proves enviar unes veus a la ràdio? Sí. I vaig enviar les veus a ràdio i vaig entrar a fer un estiu al Versió i em vaig quedar allà 4 temporades. Vull dir que sempre ha sigut allò... M'he anat trobant les coses, com la impro, no he dissenyat la meva carrera, però tinc clar que no sé hacer otra cosa. Bueno, al Corte Inglés i al Piste. Ah, sí senyora, però això va ser abans, quan era molt jovenet i no necessitava diners per sortir a festa, em va tocar fer de venedor de menjar d'ocells els diumenges allà a la Torrassa. I allà... Molt bé. El vas arribar a provar? El Piste? Sí. He provat llet del Piste amb els anys, però... Sí. Llet? Llet del Piste, existeix la Jo llet del no ho Piste. sabia, jo tampoc no ho sabia. Sí. I ara que havies mencionat la ràdio, clar, molta gent des de fora, quan algú es dedica a fer humor tant a la ràdio com al teatre, es pensa que és pur divertimiento, però a mi m'interessa saber quina és la part de darrere, és a dir, com és un dia vosaltres mateixos preparant o bé un programa de ràdio, o bé una obra de teatre, perquè clar, diuen que l'humor és inclús més complicat que el drama, segons com. Què en penseu? O sigui, jo també ho defenso, és un tòpic, però jo defenso que fer comèdia és molt més complicat que drama, però lejos. O sigui, ho tinc claríssim. I com es prepara? Sí, hi ha algun tipus de mètode? Bueno, clar, hi ha tota una tècnica al darrere, que quan dius no, és que hi ha una tècnica d'impro i la gent pensa, vale, teniu preparat, dius, no, és el que nosaltres diem que nosaltres no assagem, nosaltres entrenem, perquè el que has d'entrenar són com treballar en grup, com crear dramatúrgies en grup, al moment, estratègies i sobretot cómo desbloquear mucho el cerebro y entrenarlo perquè pugui construir una història al moment. Vull dir, el Jordi podrà explicar que ell és més pedagog que jo. Sí, jo fa 10 anys també el mateix, em van dir, escolta, em pots fer classes? Primer vaig dir no, i després vaig dir, mira, sí, perquè em fa molta ràbia que em diguin, m'ofereixin alguna cosa i de bones primeres el que digui que no és la meva por, i aleshores, com la impro. Aleshores ja m'hi vaig llançar. I gràcies a aprendre a donar classes, jo he après a desgranar i veure què funciona en la tècnica de la impro. Però pel que preguntes de l'humor, o sigui, a vegades no saps per què algú diu una frase i fa riure i una altra la diu igual i no fa riure. Vull dir, hi ha una cosa com, en el meu cas, de confiar que el que diràs i ho defensaràs farà riure. Hi ha una mena de ploma de Dumbo que si no tires aquella frase pensant que farà riure, no funciona. I això és així. Si ho fas amb por... Ploma de Dumbo? Ara no heu entès? Ploma de Dumbo? Sí, en el sentit de creure que l'acudit que diràs funcionarà. Però què és la ploma de Dumbo? La ploma de Dumbo és algo que és com algo que et dona confiança. Sabeu que a Dumbo le dan una pluma i dice, esta pluma és màgica. És que és una referència molt... Talents de Barcelona no només té entreteniment, sinó que també educa. Com el llibre de sí. No me'n recordo d'això, què va? I aleshores diu, aquesta ploma és màgica. I aleshores quan està volant, perd la ploma i el Timoteo, el ratolí, diu no, que aquesta ploma no, era mentida, funciona perquè tu voles. Vale. Bueno, hi ha una cosa també... Mira, nos han puesto aquí... Ens han ficat musiqueta... Sí, total. Hi ha una cosa molt de l'humor que és com que crec que per mi és essencial, que és que ha de ser orgànic i això és com ha de ser gens mental. Quan tu ja estàs pensant en fer riure, l'has cagat. Vull dir, el que has d'intentar és com los magos
que la gente no sepa que vas a hacer un chiste, que Vale. no s'esperi. A la gent a la que ja veu que hi ha un guió al darrere, o que tu ja intueixes que el que està dient és molt mental, ja no funciona. Vull dir que és aquesta cosa. I després, d'esto que decías, la pluma de Dumbo, el Berto Romero, que diu que a vegades es creen escenes improvisant i tal, o, bueno, vull dir, sí, perquè improvisa molt, i de cop i volta com que es donen molts elements i que allò ha sigut com la bomba i no es pot repetir. I he dit, bueno, ha passat el tren de la màgia, no? Sí. I ja no volverà a passar. Clar. És com s'ha d'aprofitar aquests moments perquè realment sí que hi ha alguna de màgic i de... Això en la impro, incontrolable. però quan fas comèdia de text o de gest, per exemple, i això és com l'ABC de l'interpretació, és que està present, però en el cas de fer comèdia, has d'estar present no tan sols amb el teu company, sinó amb el públic. I aleshores és de tot el rato has d'estar sintonitzant amb ell. Vale, no els he enganxat a la primera, a veure si els puc enganxar a la segona. Has d'intentar recrear allò que fa riure als assajos sabent que has fet un doblet, i el públic a vegades de diumenge està mig adormit i aleshores has d'anar més ritme, o el públic de sobte t'ho riu tot i has de frenar perquè no es perdin el diàleg. És a dir, has d'ajustar moltes coses que fent un drama o melodrama no cal que, per mi, el que no he fet és com has d'estar sintonitzat amb tu i amb el company, i hi ha unes pauses marcades, i és diferent. Els mecanismes són diferents. I també és que et depens molt del riure, per molt que et puguin dir que no, el que sigui. O sigui, tu si estàs fent humor, tu el que vols és que la gent rigui, hi ha un símptoma superclar, i si la gent no riu, això ratlla, i això et pot enfonsar realment. I això et fa col·locar en el cap i en apretar-te i pensar massa, que amb el drama és com et permet, no tens aquesta pressió tan clara, tan òbvia de 2 más 2, 4. Si no se ríen no funciona, no? En el drama és com, bueno, tu vas fent i tens com més marge, jo crec, de poder connectar amb l'altra persona. I no vull dir que no sigui complicat fer drama, el que passa és que són mecanismes diferents. I o sigui, hi ha una cosa que sap tothom, és que quan et nominen per un premi fent comèdia no te l'emportaràs mai. Vull dir que esto és així, o sea... Si és que te nominen, si te nominen, clar. Vull dir, aquest any a la Nora Navas li van dir, el Javier Cámara li dijo, faràs un far d'anar per tot arreu i aquesta nominació no te la donen, i al final es va portar fotogrames, però bueno, que normalment en comèdia està menys valorat, com la impro. Jo estic molt content, i això ho diré ara, perquè si no el millor no entra a les preguntes, però que gràcies a l'estar a l'Espai Texas i tenir un públic que no és habitual d'impro, li hem donat a la impro una mica de consistència i de que la gent ja veu que és com un gènere més de teatre, saps? I això en part també ha sigut gràcies a la Judit, que la gent ha vist com... o sigui, Judit vam intentar fer un programa d'impro amb una fórmula que no va funcionar a TV3, i la Judit li van dir, escolta, tu et veus capaç de fer un personatge improvisat? I ella va dir sí. I ella va portar la impro dels teatres, que molta gent no coneixia, als platós de televisió, amb un programa a casa nostra. I això ha sigut el que la gent ha dit, hòstia, doncs anem a donar-li una oportunitat. Si no, la gent ho posa en el calaix dels monologuistes i de la màgia, i d'ahir no sale. Saps? Vull dir que... Si vols mocadors tenim, Judit. Quines pilotes, molt bé. Però recollint ara que parlaves de la improvisació, què us dona la improvisació que no us doni un guió tancat? Has parlat del teatre de text, del drama, etc., en els espectacles, però per què heu decidit prendre aquest moment que és una necessitat de viure al límit de l'error? És llibertat creativa? Per què heu decidit prendre aquesta disciplina, la qual has dit que s'ha establert? Jo, per exemple, esto Jordi lo sabe, i ho he dit moltes vegades, a mi el teatre no m'interessa, però gens. Toma! Sí, Vinga, que ho escolti tothom, això, Sí. No és cap secret, ja ho he dit diverses vegades. No em canso de dir-ho. Però no para de fer teatre, saps? A mi la ràdio tampoc, tio. No, però és veritat, vull dir, a mi el teatre, jo vaig molt poc al teatre, és que no diré lo contrari, o sigui, em fa un pal terrible. Doy fe. Sempre que el Guido m'ha dit, no, ens veiem després. No m'interessa especialment, no m'interessa, però sí que és veritat que hi ha companyia, o sigui, hi vaig de tant en tant o per compromís, realment, o perquè m'ho recomanen, súper em recomanen, i a vegades l'encerten i la majoria de vegades no.
això ho vas a veure, Judit, que t'encantarà. I l'80% de veces pues, no me interesa. No, realment. És una hater, la Judit. És Sí, una hater de la cultura. No, del teatro, Del teatre, no del de la teatre. cultura. La resta de coses culturals m'interessen, però el teatre és que no m'interessa massa. La cosa és que dins d'aquest poc marge de teatre que a mi m'agrada, m'han trucat per fer teatre amb elles, que una era la Berta Prieto, això que, t'anava a dir. que sempre l'he seguit, tant a el que feia tele com teatre, i després les Huecas, que també he sigut superfan. I a partir d'aquí, és veritat que igualment, a mi això de repetir cada dia, no o sea, m'agrada molt el procés creatiu, no me'n penedeixo d'haver-ho fet, evidentment i tal, però a mi això de repetir cada dia el mateix no és lo mío, ni mucho menos, m'avorreixo molt. I el que té la impro, a part que tinc una part jo creatiu, jo realment on em sento més còmoda és, m'agrada més estar treball de taula que no pas actuar. Sí, m'agrada molt més pensar, estar en la part creativa. El bo de la impro és que tu pots estar creant i fent alhora, perquè també és veritat que La cabra tira al monte, me gusta mucho la comèdia i fer comèdia, Sí. però té les dues coses i a més és un joc, és divertit i sí, no repeteixes cada dia la mateixa frase. Ja. Ja està. Sí. Sí, no faci res. A mi m'agraden les dues coses, Jo disfruto molt les dues coses. A mi, i amb això coincideixo amb molts actors, cada cop m'agrada més el procés creatiu dels assajos i després fer la funció haig de buscar com acicates o algun al·licient. I normalment l'al·licient és, a veure, avui quina frase canviaré? Soc molt musillero i els que em coneixen em pateixen bastant, perquè a veure, el Soriano, que morcilla me meterà hoy, perquè clar, com el meu cap està entrenat a improvisar, o sigui, em sortirien morcilles a cada frase. Clar. Però el meu exercici és de control quan faig teatre de text i quan faig impro, la veritat és el mateix que la Judit. És que, a veure, quan fas teatre convencional, diguem-ne que has de fer cada dia, has de tirar les frases i les accions com si fos el primer cop que les tires. I quan fas impro, és el primer cop que les tires i les has de llançar com si les haguessis assajat durant molt temps. És com que las suelto con una seguridad, com si supiese lo que t'iba a decir. Per això molta gent ens diu, bueno, però això estava pactat, no? Això és una cosa que ens diuen sempre, bueno, però aquesta història ja la sabíeu. Digo, a ver, pero si la historia me la has dicho tú el título, me ha dicho, está basada en la vida de esta señora, me has puesto tú el personaje, vull dir que realment quan improvises i intentes pactar alguna cosa és quan això se'n va a Norris, no funciona mai. Però una cosa que sí que tenen en comú la improvisació i el teatre convencional és la connexió amb el públic. Llavors, fins a quin punt creieu que hi ha límits? O sigui, quan heu hagut de desaprendre alguna cosa a l'hora de fer un show? Per exemple, quan feu biòpic, que narreu la vida de les persones que ens trobem allà d'espectadors, com ho gestioneu per no creuar segons quina línia o no dir segons quina cosa? O simplement no ho feu? Bueno, nosaltres creuem moltes línies, O sigui, ens passa molt que... Però és veritat que hem evolucionat molt i jo, o sigui, em moriria de vergonya de veure quin tipus de coses feia jo el 2001 en impro, on realment les línies no estaven ni dibujades, saps? Llavors hi havia com una barra lliure de fer humor que realment hi havia coses que deies, hòstia, igual sí que jo era una mica primmirada en segons quines coses, però amb altres desbarrava moltíssim i gent que desbarrava molt més que jo, vull dir que és veritat que amb els anys, i ara ens tirem enrere moltes, vull dir que ens revisem bastant, però tot i així quan acaba alguna funció diem, hòstia, aquí potser hem patinat una mica, no? No sé, un poc a veure, la cosa és que quan fas impro i nosaltres, la improvisació, necessitem els inputs del públic. El públic ens ha d'anar dient tot el rato i ara cap on anem. I aleshores, un cop obres aquesta porta, hay gente que dice, hòstia, pues entro en tu casa, ¿sabes? ¿No? Te abierto la puerta. I aleshores, clar, has d'intentar fer-ho amb tacte, que a vegades és el que ens patina, algú que es ve molt, se viene muy arriba i està tot el rato intervenint, a veure, que està molt bé, gràcies per la teva intervenció, però hi ha més gent que vol participar, perquè si no a vegades és com... I això és el que ens costa més d'ajustar. Però bueno, ¿tú te referías a líneas rojas de humor o a què te referías? O a tot una mica? Una mica tot, perquè sí que és veritat que l'humor sempre hi ha aquest debat de si realment n'hi ha, llavors el fet d'enfrontar-te a una situació precisament d'improvisació, no tens el control sobre el que dir, que no, i més estàs parlant en el cas de biòpic, d'una persona real. Sí, per això dic que sí que és veritat que és un tema molt delicat perquè
perquè tens la persona aquí, depèn de quins temes que ens inventem la meitat, a partir de les coses que ens diu aquesta persona, després nosaltres fabulem, clar, clar. perquè hem de generar pues esto, una ficció, no? Una dramatúrgia, un tal. I sí que és veritat que a vegades dius, hòstia, aquest tema potser és delicat. Otros temes, per exemple, a l'hora de fer accents, que abans eren... O sigui, hòstia, hi ha molts temes que són debatibles i són qüestionables, de fins a quin punt podem fer pues esto, caricaturas de, no sé, o de otros países, clar, o de... amics argentins, i aleshores és un accent que tots els actors ens agrada molt fer. A mi em fa cosa, i a mi em fa cosa. Abans lo hacía muy alegremente, però ara ja no. Vull dir, ara em costa més. I d'aquests límits que parleu de l'humor, clar, a vegades això, no? Feu humor i feu gràcia, però sense voler es pot ofendre algun col·lectiu. Sempre. Com és el cas que va passar, que a més va tenir certs conflictes, lo de la Virgen del Rocío, el gag de la Virgen del Rocío, tant al Polònia com a l'està passant. Ens podeu explicar una mica com va anar això? O... Bueno, lo de la Virgen del Rocío, t'ho diré curt i ras, vull dir, va ser... Era una cosa improvisada, a part, era quan jo feia uns... Vaig estar 3 temporades fent entrevistes totalment improvisades, sense guió, que teníem 5 minuts per preparar-ho i ja està. Sí. I passó lo que passó. Tot i així, mai em van dir... O sigui, al contrari, van ser ells que van insistir de continuar fent impro, vull dir que no hubo problema. Però es va donar també la tormenta perfecta, estàvem en preeleccions, llavors va interessar com que això va saltar a Espanya, sobretot, bueno, Andalusia, tal, no sé què, abogados cristianos, ho van portar, va haver-hi un jutge que ho va portar a caso, que decidió que sí que esto era d'allò, però clar, s'havia de demostrar primer a quién estoy ofendiendo, entonces si ofendo a la Virgen, hay que demostrar que la Virgen existe, que Dios existe, vull dir que era... Exacto. Vull dir que eren molts... O sigui, ja sabíem que jo no tindria massa recorregut, però bueno, va arribar a obrir-se com o sigui... va ser molt mediàtic. Una causa, diríamos. Sí. Después hubo un juez que decidió que no y lo archivó. Bueno, se recurrió i se volvió a arxivar. Per tant, allà es va quedar la cosa. Però sí. Sobretot, per mi, el més fort va ser que va ser com un rebombori de xarxes i televisió. O sigui, vaig sortir la meva imatge, jo no. Jo em vaig tancar un búnquer durant una setmana i media. Et vas aïllar? Em vaig tancar xarxes, tot, i mòbil, tot, perquè rebia missatges d'amenazas, de tot. Wow. Molt heavy, por Twitter, Instagram sobretot, bueno, una cosa molt loca. I mails i per whatsapps, mitjans que volien parlar amb mi i tal, i després això que sortia. Que jo anava a la ràdio, per exemple, que teníem les teles posades i sortia en Maria Rosa Quintana, con la Belén Esteve, o sigui, la meva imatge per totes les teles, que era com a Susana Griso, tothom opinant sobre jo, em va ser una mica aclaparador, la veritat. Te'n vas penedir? Et vas sentir culpable per fer aquella... No, sí, no. No. Lo único que sí que es verdad que cuando no sabía que con la Iglesia hemos topado, a día d'avui encara la cosa estigui així, tan delicada a nivell pues esto de Iglesia, no? Però... I m'ho penso 2 vegades. Clar. Abans ara, si he de fer... tengo que hablar de hacer humor sobre pues esto, sobre el cristianismo, pues me lo pienso 2 veces, lo abordo desde otro lugar. I el que és fort és que has dit que, per exemple, aquest personatge el veu crear ràpid en 5 minuts. Com ho feu, això, per donar-li vida i que sembli com històric un personatge que crea... Vull dir, que feu en un no res, en 5 minuts? Quina és la clau? A mi em funciona sempre... O sigui, a mi començo a parlar i aleshores el parlar em porta un ritme i el ritme em porta una manera de caminar i, o sigui, entro en el personatge. Sí. A vegades el perdem, perquè a vegades fem una escena, hi ha una altra i tornem a entrar i allò que, com l'has creat tan ràpid, se t'hi olvida. Però bueno, en tele, per exemple, a Polònia, és meravellós perquè tens 1 hora i mitja per entrar en personatge. Aleshores, vas tenint tot el rato, a mi és el que em funciona. Hora i mitja perquè t'estan maquillant. No una... perquè te den ahí una hora i media de tu... Tens 1 hora i de preparació per fer a la porta. Tens 1 hora i mitja, que a més, normalment, totes les maquilladores ja ens fan de psicòlogues i estàs allà parlant i tu els hi fas amb ells. I tens 1 hora i mitja amb la imatge del personatge que imitaràs. I a mi allò em funciona perquè jo, en funció del que veig, ja vaig posant la cara d'aquell personatge i ja, o sea, ya entro ahí. Entonces ya físicamente
sé com està en estático y ya entro. A mí me funciona así. Y en la impro és tirar de archivo de voces i dir, vale, i aleshores ho vas adaptant al moment. I a tu, Judit, potser la teva experiència com teleoperadora, m'he assabentat que també et va ajudar molt a l'hora de crear personatges. Explica'ns una mica això. Sí, bueno, però això era perquè això vaig estar uns anys treballant de teleoperadora, telemàrqueting o no sé com se li diu, però... Telecomunicacions, ens han dit els joves. Telecos. No, bueno, això, vaig treballar i amb molts torns i tal, i sobretot, que si m'ho explico, això ho feia al torn de la nit, que no hi havia, que eren 4 gats, i ara no recordo realment en què sector era, creo que era Eres Más, que vosotros no sabéis de lo que es eso. Cuando empezó Internet y tal, Estás hablando con dos críos. Retevisión, total, Retevisión, que estaba més per aquí, per Poblenou, o sigui, a carrer Ávila, me acuerdo, porque vamos, era una tortura un poco. Però bueno, a treballar, quan em va tocar una temporada al torn de nit, que no hi havia com supervisores, ni hi havia massa vigilància, érem 4 gats, hòstia, per a sobrevivir, bueno, pues jo anava creant personatges i anava contestant segons les trucades per fer-ho més divertit. Després, igualment, quan a les èpoques que vaig fer de torn de dia normal, que sí que et controlaven molt, jo tenia un personatge, em vaig crear... O sigui, jo vaig decidir que allò seria un personatge, perquè jo com a Judit no lo podía soportar. Entonces, yo me creé como mi personaje estupendo para poder estar ahí súper simpática y tal, y para poder vender, porque tenía que vender como productos y cosas, i em funcionava, Doncs a partir d'aquesta experiència anem a fer un joc, si us sembla bé, ja us hem avisat al principi que alguna cosa cauria. Exacte, entre vosaltres dos. Has dit que tu tractaves de vendre productes, no? Vale, doncs... Quin producte voleu que vengui? Va, i així, el més Qui improvisat. vol vendre, primer de tot? Qui vol vendre? Judit, que és la que té més experiència. Però si Judit ven, Judit truca, no? És una trucada? És una trucada. Sí, anem a recrear... A veure, què he de vendre? Jo crec que has de vendre una liquadora. Va. Una liquadora, Sí. Sí. I a més, avui en dia no estan gaire estiles. Vale, llavors la trucada li sona amb jo. Sí, correcte. estàs trucant tu. Agafa'l quan vulguis. Sí, bon dia. Hola, Qui és vostè? molt bona tarda, sóc la Judit Martín. Judit què? Judit Martín, I què? de Liquamix. Perdó, d'on? De Liquamix. Liqua què? Liquamix, no sé si coneix el producte Liquamix? No. D'acord, A doncs veure, només serà un Però a minutet. vostè qui li ha donat el meu telèfon per començar? Vale, només serà un minutet. No, un minut, és que clar, qui li ha donat el meu Bueno, telèfon? li recordo que la regla número 1 de la impro és acceptar la... Sí. Acceptar la proposta, Sí, però jo perquè si no em però pot qui li ha donat penjar, ja el si telèfon? L'únic que vull pengem, saber doncs. és qui li ha donat el telèfon. Vale. Jo l'explico, vostè és client de Home Come Home. Sí, sí, és veritat. Home és Come veritat, Home, sí. exacte. Vostè I vaig és un autoritzar, és client, veritat. va autoritzar Ho vaig fer, aquesta sí. llista. Llavors, si a vostè no li interessa, Sí. jo només serà un minutet, jo l'explico en què consisteix el Liquamix. Sisplau. I El si minut vostè ja no ha passat li fa interessa, temps. Vale, perquè jo d'entrada li dic que pot tenir una Liquamix totalment gratuïtament. Home, això no Ara m'ho ha li dit de interessa. bones. Perfecte. Això, perdó. De bones a primeres no m'ho ha dit. Vostè El cuina... truco per donar-li un obsequi i jo accepto. Entén? Perfecte. Vostè accepta aquest Sí. obsequi, no? Sí. De Waking Home. Perdó, de què? De què? De Waking Home. Waking Home Sí. li vol donar un pack de benvinguda sí. I com aquest pack de benvinguda ve una Liquamix. Una pregunta. Exacte. Jo vaig molt malament de ventre. És una cosa que... Doncs perfecte, No, però perquè esperi, encara precisament- no sap per què li dic això. Perquè jo vull saber si puc fer suc de kiwi groc. Suc de kiwi groc? Perquè quan ho Doncs- intento amb l'exprimidor de taronges, queda tot el que és les llavors, queden allà i fan un tap. I no li trec suc al kiwi. Ja. Senyoreta Martín, Sí. Doncs un momentet, que ho consulto un momentet, no es retiri, sisplau. Sí, aquí estic. Amiga, gràcies. Senyor Jalbert, Sí. un momentet, de seguida estic amb vostè. M'enganxa vostè al bany ara mateix. És que el tap és gran, Vaig menjar hummus i llavors ha fet un tap, vaig menjar.
A vostè li agrada la taronja, també? A part del kiwi? Sí, però Doncs de un moment, València no, només. No es retiri, sisplau. Ens porten una del Marroc que no m'agrada i la de València és la bona. Un minutet, sisplau, no es retiri, gràcies. Escolti, és que ja porta 3 minuts aquí, amb la música amb aquest xilofon de cristal. Senyor Gelabert? Hola? Sí, sóc jo. Hola? Sí. Perfecte. Doncs sí, ja li confirmo que efectivament amb la Liquamix Liquamix podria fer un suc el més adequat en el seu perfil, no? Pel que m'està dient, Sí. que podríem fer Perfil de senyor que no li podríem fer un funciona gaire els suc intestins. de kiwi i taronja sense que quedi tota aquesta pasta De les llavors. de les llavors. El problema són les llavors i la part blanca. I anem repetant la impro? Anem buscant un I final. això em vindrà a casa Exactament, o hi ha, només- hi ha un estanc que em va molt bé perquè allà em compro unes cigarretes electròniques i no m'agrada que vinguin a casa. No li agrada que vinguin a casa, cap problema. Punt de recollida a l'estanc 340. 340. Sisplau. Estanc 340, eh? Sí, n'hi ha Estanc molts, però 340. aquest té la llicència 340. 340. Busquiu, Sí, ho estic busquiu, veient. googleu-ho. Al carrer Mercè Rodoreda, número- 54 de Exacte. Badalona, eh? Molt bé, perfecte. Exacte. Molt bé! Perfecte! Molt bé! M'ha vingut ganes a mi de penjar kiwi groc. Kiwi groc, existeix? Hombre, el golden. És Som una, de kiwi tècnica, groc. és una tècnica molt habitual, no? De quan estem en una impro, anem a tirar de coses de caca o de Sempre, per fer de ventre, sempre no? funciona, És com una eh? clau. No de pis, Aquí, aquí. el màster. La caca, que venga a mi! Qui ha aixecat la caca? Bueno, ens heu de... bueno, a mi em fa mal la panxa. A mi també una mica, m'ha vingut així Per una el mica kiwi. remoció No, pel per suc de kiwi riure. groc. Per tant, hem d'anar acabant, i per anar acabant ens agradaria que fem una Per mica anar cagant conclusió. o anar acabant? Les dues Per les coses, dues ho dic, coses. les dues coses. Per anar cagant hem de veure una mica com veieu el futur de la comèdia a Catalunya. O sigui, creieu que hi ha espai per noves mirades, esteu només valtros, hi ha més Només formats nosaltres. més enllà dels convencionals. Apotronaos en el trono del éxito. No, la comedia es para los ancianos. Fent un tap generacional. No, o sigui, la comèdia a Catalunya és una cantera increïble de còmics. No sé dir per què, jo crec que ja ve de tradició, però és que si tu t'hi fixes... Vull dir que realment a Espanya la majoria no diré, però molts còmics i còmiques són catalans i És veritat. catalanes. És veritat. Sí, jolín, l'altre dia pensava en Yolanda Ramos, Candela Peña, Sílvia Abril, Rosa Maria Fuera Sardà, Fuente, és Berta veritat. Rolano, La Origen, Sardà, sí. la de original. Vull dir que hi ha un fotimer i jo crec que això se perpetuarà per los años de los años. Jo vull ser optimista i pensar, o sigui, penso que estem en un bon moment als teatres, o sigui, ara millor els de les espietes em maten, però quan vaig al teatre tinc la sensació de que hi ha vivia, hi ha molta gent que hi va al teatre i que té costum, i les comèdies s'omplen molt, i penso que la gent sempre necessita riure, i el que trobes al teatre no ho trobes a les xarxes socials, no ho trobes a les plataformes, per tant, penso que llarga vida a la comèdia. I a mi m'agrada molt, la Maria ho sap, perquè m'ha patit, que vaig deambulant, a part de l'escola pròpia, d'Aula Impro Barcelona, vaig per altres escoles, i sempre trobo gent jove que em fa moltíssim riure, que té un instint innat per fer riure, vull dir que penso que hi ha cantera per a rato. Toma ja, Molt bé. estem assegurats. Doncs ara estem a punt ja de rematar l'entrevista, però abans heu de respondre la pregunta del nostre anterior convidat, que és l'Ivan Luengo. Escoltem-lo. Guanyarà el Barça la sisena? Déu t'escolti. Hem de dir sí, és fàcil, no? És Hem de dir sí facilíssim. o no, no? Sí. Sou culers? Sí. Tot és sí. Mira, jo t'he de dir una cosa, jo que faig a la porta al Bronia, jo i l'Ivan Lavanda, quan ens toca fer de Hansi Flick i la porta, ens han de dir els guionistes, però què ha passat? De què va la cosa? Ara, el karma, que jo he sigut sempre antifutbolista, o sigui, antifutbol total, no m'ha interessat mai, ara tinc el meu fill, que el meu fill és del Madrid. Vull dir que... No. Però no només és el Madrid. Ostres. És Ell que li agrada molt el futbol, però molt, pero molt, de una a uns nivells... forma muy loca, Sí, ¿no? sí. Que se sabe las alineaciones del Getafe Sí, del sí. año 89. Sí, o sea, sí, no, és molt futboler. A veure, ara va entrant i sortint. De tant en tant, si veu un bon partit del Barça, ho sap apreciar, però li ha costat, li ha costat.
Ostres. Jo és que de futbol tampoc no m'interessa massa, però sí que tinc entès que això està guanyat. Perquè clar, també treballo Ah, sí? a Judit, ràdio. ens van eliminar Ens ja van abans eliminar. Ah, sí? Ah, la sexta de la Copa... És que està- Sí, no del canal de tele, no? Clar. Estava flipant. Clar. Ara he caigut. Pensava que es referien a la Lliga. Clar. No, la Copa d'Europa. Aquest és el Imagina't. nivell de futbol. no té per què ser aquest any, eh? Pues imagínate. Pues entonces la respuesta es no. No aquest any, No, potser aquest serà. any. No aquest any. No, amigo, no. S'ha ¿Dónde equivocat vas? vostè, senyora Martín. No, S'ha equivocat. si no, que va perdre l'altre dia. Mira que era fàcil. Bueno, Ho tenies a tocar, Era fàcil, era Estem passant el dol facilíssim. encara, està perfecte. Pero aquí se ve nuestro nivel de futbolismo, ¿eh? Una última anècdota que vull explicar. Sí, o sigui, Judit fes. Martín va ser mi cicerone. Jo vaig entrar a la ràdio, aleshores ella m'anava escrivint... Jo estava allà de col·laborador, però clar, tota la gent em venia de nou. I ella m'anava escrivint: amb aquest no li facis molta broma. Cuidado amb aquest, que no entra gaire. Amb aquest canxa... O sigui, ella m'iba diciendo qui podia entrar i qui no podia entrar. Això com fèiem el programa amb el Clapés. I aleshores jo, i esto es verídico, sentia parlar molt Messi, i aleshores anaven sortint imatges per la tele i dic: Judy, ¿quién es Messi de la imagen? I aleshores... Era època... Messi era... O sigui, ja era dios de l'Olimpo, eh? O sigui, no estem parlant de quan Messi tenia 13 anys, que... Però no estem parlant de Frenkie de Jong, que m'apures, o Luke de Jong, això parlant de Messi. Clar, estem parlant d'una persona que ja tenia 4 pilotes d'or, segurament, Sí. no? No, 2 o 3, no tendria más. Igual 2 o 3, però era el seu millor moment. I la futbolísticament. Judit, ojos, però com platos, i em diu: no se t'ocorreixi fer aquesta pregunta en directe ni preguntar-li a ningú de redacció perquè t'echen. O sigui, t'echen de RAC1. Mare meva. O sigui, sí. Que fort. Ara saps qui és Messi? Sí. Vale. Ara sé qui és Important. Messi i tots els jugadors del Barça i del Madrid, perquè el meu fill em fa comprar-li els cromos. Ostres. Uau. És el karma. En fi, ara ja per acabar definitivament, perquè se n'està allargant la cosa, el Jaume us porta un altre joc, però aquest és més senzillet, perquè és qüestió de respondre preguntes ràpides amb el primer que s'us passi pel cap. Soy fatal con Vale? esto. Perfecto, por eso nos gusta. Us demano, sisplau... Alhora, no, si voleu fem Una com cadascú, les agulles sí. del rellotge, pum... Sí, no? tu vas assenyalant, va. Vinga. Va. Sí? Doncs música d'atenció, Xavi? Som-hi. Perfecte. Jordi, millor consell que us han donat. A vosaltres. Pasa desapercibido. Todo ladrón se piensa que es de su condición. Un actor o actriu amb qui us encantaria treballar. Mort Angela Lansbury. Yolanda Ramos. Qui és el vostre ídol de la infància? Angela Lansbury. Eugenio. Què és més fàcil, fer riure a nens o adults? Adults. Fàcil? Nens. Una pel·lícula que no podríeu deixar de veure mai. Muerte en el Nilo. Opening night. Quin és el projecte del qual esteu més orgullosos? Una obra de teatre que es deia Scarab. Biopic! Molt bé. Amb qui faríeu un cafè ara mateix si poguéssiu? Amb Judi Dench. Jolín, esta sí que es complicada, me cago en la leche, Mariana Enríquez. Què és el primer que faríeu si us toca l'Euromillón? Comprar-me una casa. Comprarme una piscina. Un mal hàbit que tens que t'agradaria canviar, Jordi? Menjar menys. Judit? Bueno, el vino. I quin us agradaria que fos el titular d'aquesta entrevista? Improvisada. Di que no. Perfecte, bravo! Molt bé. Molt bé! Ho heu fet prou bé, per la por aquesta que Sí, has dit que per ser tenies. dos. Em fa molt pànic aquestes coses, no? A ti no te passa? Tu no et Sí, poses- sí, perquè a més són preguntes que després dius, bueno... Y quedas como un mamarracho ahí. Mira el friki de Angela Sí, Lansbury. pero por ejemplo, o sea, estas cosas ¿cuál es tu mejor película? I clar, jo he dit perquè l'altre dia vas estar xerrant, però si no, hòstia, com no he dit? Ja, clar, com no clar. és la gràcia fer-ho sense Clar, clar, pensar. clar. Bueno, Exacte. està bé. El que sí que us haureu de pensar abans d'acabar és una pregunta pel següent convidat que us agradaria fer-li. Ens hem de posar d'acord? Podeu fer una cadascú, no? I llavors ja... Podríem. O si no, pactem una. Yo no, ahora mismo no tengo ninguna pregunta de... Ni te interesa ¿Sabem tampoco. qui ve la setmana que ve? No, O no. És la gràcia, És no? la gràcia. És la gràcia, és la gràcia. És la gràcia. Tu creus que Barcelona tornarà a ser ciutat olímpica algun dia? Oh, vale. Molt bé, Està bé, està digo, en el no sé. temàtic. Està perfecto. Està molt bé.
T'hi subscrius, Judit? T'agrada? Li dones suport a aquesta pregunta? Sí, està perfecte. Perfecte, Vale. molt bé. I Estic veient i som els únics que hemos venido a pares, ¿eh? Sí, O sea, sí, queríais a la Judit y ha dicho, venga, traer al Soriano y así nos lo quitamos de encima. aquí també vam tenir un parell. Menos mal, menos Sí, mal. sí, menos és mal. una cosa que començarem a fer cada cop més. I ara m'agradaria que diguéssiu algú que us agradaria que entrevistéssim en aquest podcast, en un futur. No molt llunyà, si pot ser. Lara Díez Quintanilla. Ah, vale. Oh, molt bé. Perfecte. Ara està en la direcció de Batex del Teatre Nacional Sí, de Catalunya ostres, i Ah, que guai. penso que és Total. també una actriu 360 que Sí, és sí. guionista, directora... Bueno, i la tenim de contacte, o sigui que, sí. que està molt bé. Molt bé. Perfecte, doncs us heu posat bé? Molt. Super. Sí, Molt doncs bé, perfecte. molt bé. A nosaltres Nosaltres ens ha també. encantat que hagueu vingut al programa i a vosaltres, si us agrada l'entrevista, feu-nos-ho saber per les xarxes. Ens veiem a la pròxima. Adeu! Talents de Barcelona, amb Jaume Ibars i Maria Dunyó. Uau!